El quarter general del carrer Gènova ha marcat que el congrés regional del PP serà els 24, 25 i 26 de març. El comitè executiu de les Illes ho aprovarà la setmana que ve. Es trobarà com a màxim obstacle trobar un indret on hi càpiguen més de 1.000 afiliats. El surs de les candidatures a presidir el PP serà 17 de febrer. El reglament del partit estableix que el congrés s'ha de convocar en 45 dies d'antelació. La primera setmana de febrer, José Ramón Bauzá, Biel Company, Jaume Martínez i potser qualque candidat tapat diguin adeu a la precampanya que fan per totes les juntes locals del partit i oficialitzin la seva candidatura per liderar el PP. Després arribaran els congressos insulars i més endavant els locals. Un esdeveniment que no és de caire menor. S'ha de recordar que el PP de la capital de les Illes està governat per una gestora. Hola, molt bon dia.